Hola, hola, benvinguts un dia més a Citron Sifon. Això és un vídeo super random perquè estic a la platja i tenia ganes de gravar igualment. I bueno, ho estic gravant amb el mòbil super apurat i a més, bueno, no sé si ho penjaré directe, però si no és que no he pogut editar i està tot junt. I res, només volia dir que estic aquí, és a dir, que estic viu encara i, bueno, estic treballant a un càmping al Cosebre, a Castelló, i està guai perquè avui tinc una estona lliure i he anat a la platja i és super guai perquè, bueno, és màxim terapèutic perquè és la manera de poder nedar, és a dir, que fas exercici físic, però també prens una mica el solet abans de les 12, això sí, perquè si no el sol després és massa fort. I he trobat una cala super guai, que estic sol i mola molt. A veure si es veu. Que hi ha tipus... bueno, aquí està la meva tovallola. Llavors, no hi ha ningú, a més com super bonic i es pot anar nedant fins a aquesta mena de pedra i també hi ha una boia més enllà. I res, és super xuli, a més he trobat aquest moment aquí de momento bikini, que està super bé, i res, ara suposo que aniré a dinar.